Guijo és el protagonista en quasi tots. Una volteta a la meitat del barejo. Els cigrons ja bullits, all, un majao que es fa de pepe roig, tomàquet ratllat i una miqueta d'all, molt típic de la Cant. L'arròs bombón. De pego. Però sí, l'arròs recuperat. Pimentó nostre tradicional. Que els cuiners que l'han provat han quedat al·lucinats. L'autèntic pimentó de hojilla. El truquet un poc és el caldo que li has posat. Nap groc, hi havia nap blanc, carlota. Jo he sofregit la ceba. El caldo Sí, va i més oscur. consistent. Ah? I el llorer. I al final, llorer del terreno. Està boníssima. Bona Està pinta, molt bona. El cel és l'arròs, parla,